Hi, so can you tell us a bit about what you've learned from today's international conference on participatory budgeting? Soy el Gabriel Fernández, regidor de Acción Social de Sabadell, y la veritat és que estem molt contents de la invitació que ens ha fet el govern escocès de poder mostrar l'experiència que la ciutat de Sabadell ha fet en matèria de planificació i participació i del coneixement que també ens portem cap a Catalunya de l'experiència de la resta de ciutats que han participat de la conferència. Okay, I am Joan Cuevas, advisor to the social area of the Sabadell City Council. Today we learn some practical tools to improve how we deliver this participatory budget. Thank you.